Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un día más a nuestro abierto, como cada martes, Mesa de Políticos. Está con nosotros hoy Raúl Navarro, que es responsable de comunicación del Bloc Compromís. Raúl, ¿qué tal? Bona vesprada, benvingut. Bona vesprada, gracias por convidarme. Alba Frasquet, miembro del Partido Popular. Alba, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenida. Muchas gracias por invitarme. Y José Manuel Prieto, vicesecretario de Comunicación del Partido Socialista. Bona vesprada, Bona benvingut. vesprada, gracias. Si les parece, vamos a empezar hablando de la noticia del día o de la semana, llámalo como quieran, y es ese anuncio por parte del alcalde de Gandía, Arturo Torró, de que Gandía salga de la Mancomunitat de Municipios de la Safor. Afirma que la posición de Gandía no es irreversible, aunque de momento es firme, Alba, y ha contado con la oposición de diferentes grupos políticos, tanto de Gandía como de la comarca. Incluso el presidente del Partido Popular en la comarca, Salvador Enguís, ha manifestado sus dudas al respecto. Sí. Como tú muy bien has comentado, el alcalde de Gandía, Arturo Torró, desde el viernes pasado que se hizo pública esta propuesta, ha dicho dos cosas importantes y trascendentales bajo mi punto de vista. Una es que Gandía abandonará la Mancomunitat, o eso apunta casi todo, que abandonará la Mancomunitat, y que la Mancomunitat debería de estar gestionada o gobernada por aquel partido que tiene hoy en día la mayoría absoluta en la comarca, que es el Partido Popular. Existen tres razones de peso que justifican que Gandía hoy decida abandonar la Mancomunitat. La primera es que la Mancomunitat hoy en día no está siendo o no está funcionando como le correspondería funcionar. Es decir, no está cumpliendo ni el criterio de economía, no está ahorrando costes, que es para lo que se crea, ni está siendo eficiente. Es decir, no está siendo eficiente prestando los servicios, que es para lo que está creado. El segundo motivo es porque la Mancomunitat hoy en día no está siendo un órgano de consenso. Está gobernado por el Partido Popular a la vez, por el Bloc y por el PSOE. Cualquier persona en su casa se puede imaginar que supone un gobierno de tres partidos donde el presidente es del PP, el vicepresidente es del Bloc y el otro vicepresidente es del PSOE. Los dos vicepresidentes, el señor Català y el señor Femenia, uno del Bloc y uno del PSOE, hoy en día, siendo vicepresidentes y formando parte de ese gobierno, prefieren hacerle la oposición a su mismo presidente por el mero hecho de ser del Partido Popular. Y lo más curioso de todo es que aquellos partidos que hoy se rasgan las vestiduras y quieren que la Mancomunitat siga adelante son los mismos que la han ahogado hasta el último milímetro donde han gobernado. El señor Orengo se fue de esta ciudad debiéndole a la Mancomunitat todas las cuotas del 2010 y todas las cuotas del 2011. Yo en su momento no escuché al señor Femenia, que es del Partido Socialista, que ya entonces era el vicepresidente, quejarse públicamente, o no lo escuché tampoco decir el señor Orengo del Partido Socialista adeuda a la Mancomunitat todas las cuotas del 2010 y todas las cuotas del 2011. Que no se le ocurra a Arturo Torró no pagarle algún mes a la Mancomunitat, porque al día siguiente estará haciéndole una manifestación y quejándose por los impagos. También puedo pensar que el señor Femenia, como era asesor de la Diputación del señor Boix, también a lo mejor por eso no le interesaba mucho quejarse públicamente. Pero para ironías de la vida ha sido el Partido Popular el quien ha tenido que llegar al gobierno del Partido Popular, en la ciudad de Gandía, para pagarle a la Mancomunitat lo que se le adeuda en el 2010 y en el 2011 mediante un plan de pagos que ha firmado las dos partes, tanto el Ayuntamiento como la Mancomunitat, y al día de hoy todas las cuentas están al día, es decir, el Ayuntamiento no le debe absolutamente nada a la Mancomunitat. Estas son las tres razones de peso que justifican el que hoy el alcalde de Gandía quiera plantearse el abandonar la Mancomunitat. Una decisión que tendrá que ser justificada por pleno, sobre todo. I desde la oposición... Anonadado me hallo, no sé per on començar, anem a veure. Jo crec que el senyor alcalde de Gandía i el govern del Partit Popular no saben directament el que és la Mancomunitat ni per al que funciona. Allí, de fet, encara estan esperant-los a que vagin a parlar amb els alcaldes, amb els treballadors, amb tota la gent que alça dia a dia la Mancomunitat i que fa 30 anys que està garantint els serveis públics de la Mancomunitat de Municipis i que són serveis assistencials, especialment serveis socials, per als ciutadans que menys recursos tenen, siguen de Gandía o siguen de fora. Jo dic que l'alcalde no sap el que és la Mancomunitat perquè no crec que tampoc ha calculat el cost que suposarà, cost econòmic, evidentment, que Gandía se n'isca de la Mancomunitat de Municipis. Dic que serà un cost econòmic perquè ara haurem de costejar nosaltres mateixos, no en un servei mancomunat amb la resta de les quasi 30 pobles de la Safor Valldigna, tots aquests serveis. I ho haurem de fer perquè el president de la Mancomunitat ja ha advertit que el PROP, que és la institució
en un 99% utilitzada pels veïns de Gandia, ja l'haurem de pagar nosaltres, haurem de pagar el CRIS nosaltres, haurem de pagar els serveis socials nosaltres. Eixir-nos de la mancomunitat és més car que quedar-nos en la mancomunitat de municipis de la Safor, sobretot perquè els habitants de Gandia, cada habitant de Gandia, paga una quota de 3 euros per any, que és molt menys del que està pagant, per exemple, per comprar un centre comercial, o molt menys del que està pagant per comprar una bolera, o molt menys del que està pagant per comprar un concessionari. I dic que no sap el que és la mancomunitat perquè permanentment apel·la al conflicte amb els municipis, conflicte amb els pobles de la Safor Valldigna, conflicte amb Pego, conflicte amb tot aquell que es fica per davant. Diu el senyor alcalde, la mancomunitat és un òrgan per a fer política, i el que ens està dient és el que a banda suposa un chantatge, sols em quedaré en la mancomunitat. No, el alcalde ha dicho es un órgano para hacer gestión, no política. Sols em quedaré en la mancomunitat de municipis si la mancomunitat de municipis és del partit. Sí, política partidista es gestión. Es el turno de José Manuel, vamos a dejar que acabe. Sols em quedaré en la mancomunitat si la mancomunitat és del Partit Popular, però és que resulta que la mancomunitat de municipis ha vingut funcionant de manera exemplar les últimes legislatures en un govern integrat per tots els partits polítics. I jo sé que la pluralitat del senyor alcalde de Gandia li molesta, i li molesta profundament. Jo, si tinguera davant a l'alcalde de Gandia, li preguntaria dues coses. Per què creu que va eixir-nos més barat eixir-nos de la mancomunitat de municipis i, sobretot, quin és el model de ciutat que hi té? Perquè Gandia no s'entén sense la comarca i la comarca no s'entén sense Gandia. I abandonar un òrgan que ens dona capitalitat, que ens erigeix com a la principal ciutat de la Safor i com a una de les ciutats referents, si no la referent de les comarques centrals, no sols té un cost econòmic i un cost per als serveis d'esta ciutat, sinó que té un cost polític tremendo, perquè suposa convertir-nos en això que vol l'alcalde des de fa temps i que pretén en aquest model de ciutat que no té però que ens està intentant imposar a salto de mata, que és que Gandia siga no una capitalitat, no una ciutat referent, sinó un poble gran, una ciutat de províncies. Raúl. Jo és que les dues coses transcendentals que ha dit ella que motiven l'abandonament de la mancomunitat jo les definiria o les qualificaria com a surrealistes. Perquè, clar, jo penso que és faltar un poquet al respecte de la ciutadania i de la gent que ens està escoltant i que ens està veient, dir que el fet de que tres partits polítics es posen d'acord i governen des de fa molts anys d'una forma exemplar, sempre per consens, un òrgan com la mancomunitat, això és un problema, si tu has vingut a dir que era un problema que la gent entenga com tres partits ahí, com això, tal. No, és que ha sigut un exemple de governabilitat. Des del primer dia, que es posen d'acord per a triar el president. Ara te doy un ejemplo de que eso no es así. No, a mi no cal, vull dir que em dones tants exemples. Un exemple de governabilitat, els tres partits s'han posat d'acord. Un exemple de democràcia. El que passa és que el senyor Torró, una vegada més, ens demostra que ell està governant aquesta ciutat com si fos una república bananera, el dictador d'una república bananera, i se'n vol eixir de tots els puestos, perquè ell mana i el que no li fa... Ell no té que consensuar res, ningú no té que consensuar en el consorci, per a què consensuar la mancomunitat, per a què consensuar el pla d'ocupació, per exemple, el famós xec taronja, per a què consensuar en els pobles del voltant? Si jo sóc l'alcalde de Gandia, sóc el rei, perquè no tinc que consensuar. El que vulga, que faça, que jo faré la meva. I aquesta és la seva política que ha aplicat des del primer dia. I ell se pot inventar les excuses que vulga. Que no funciona la mancomunitat per qüestions econòmiques, clar, si és que entre altres hasta fa no res, que no dic que siga culpa vostra tot el deute, però hasta fa no res l'Ajuntament li devia molts diners i encara li deu diners. I la Generalitat, quants diners li deu la Generalitat? Aquestes famoses converses que té Torró en Fabra, jo no sé de què parlen, és que no sé què parlaran, si de futbol o d'una altra cosa, perquè evidentment no parla ni de diners ni que pague a totes les associacions, que acabe l'hospital, o que pague, per exemple, la mancomunitat que està prestant serveis molt importants, no li diu res d'això, vull dir que pague, o que li garantisca el Pla Camps, que vinguin els diners del Pla Camps, que no vindran també, i suposo que igual després parlem. Vull dir, és que no té sentit, i després dir que no tindrà cost per a Gandia i si és de la mancomunitat, clar que tindrà cost, vull dir, Gandia, de moment, té 372.000 euros que li deu d'endarreriments a la mancomunitat, 92.000 euros de la quota ordinària de 2012, 13.000 euros de quotes per serveis prestats, i damunt els estatuts de la mancomunitat prohibissin que qualsevol poble abandoni la institució si prèviament no ha pagat els deutes. I és que damunt també els estatuts de la mancomunitat diuen que si un poble abandona la mancomunitat haurà de cobrir la despesa generada per l'abandonament. És dir, bàsicament, vull dir, els treballadors que prestaven serveis en Gandia i que ara ja no estaran. Vull dir que damunt la gent ha de saber-ho, que el senyor alcalde, el de Gandia Empleo, saps? El de Ahora Empleo, damunt va continuar destruint llocs de treball. Perquè aquesta gent té moltes famílies, aquesta gent té família. Vale, si me dejáis contestar... Home, clar, en el teu torn, evidentment. Això faltaba. ¿Has acabado, Raúl? Sí. Bueno, pues entonces ahora ya turno para Alba para que conteste. Yo he dicho que no hay consenso y es una de las justificaciones por las que Gandia se salga de la mancomunitat.
Hoy los dos vicepresidentes y el presidente no hay consenso entre ellos, y un ejemplo de ello es la gota que colmó el vaso que hizo al alcalde decir hasta aquí hemos llegado. Hace un mes el alcalde de Gandía se comprometió con pagar las nóminas de los trabajadores del CRIS, que es un servicio social que se da en los enfermos mentales. Estamos hablando de palabras muy delicadas, de personas que necesitan todo el apoyo de las administraciones. Y el alcalde dijo, como la Generalitat, no hace falta que lo digas tú, yo puedo decirlo, el alcalde lo ha dicho públicamente, la Generalitat no está pagando a la Mancomunitat. Y lo ha denunciado y ha dicho, por favor, que se le pague lo que se le debe. Lo dices como por ser del mismo partido, lo dices como por ser del mismo partido, como si no, él ya lo ha dicho públicamente, no dices nada nuevo. Y el alcalde ha dicho, yo adelantaré, hace un mes se comprometió, el Ayuntamiento de Gandía, haciendo un esfuerzo, adelantará la nómina a los trabajadores del CRIS para que esta gente tan delicada por su situación no se vea desfavorecida por unos impagos de la Generalitat. Bueno, pues el convenio o el acuerdo era el siguiente: el Ayuntamiento de Gandía pagaría la Mancomunitat para que ésta pagara directamente a los trabajadores del CRIS, porque el CRIS depende de la Mancomunitat, por eso la Generalitat es quien le tiene que pagar, y el presidente le dijo a Arturo, al alcalde de Gandía, no te puedo asegurar que eso vaya para los sueldos de esta gente. Y el alcalde dijo, perdona, no, me están presionando tanto el vicepresidente catalá como el vicepresidente femenía de que tú páganos y yo ese dinero ya lo invertiré o ya lo destinaré para lo que tenga que destinar. Si eso es haber consenso entre un presidente y unos vicepresidentes que lo único que buscan es hacer partido, o sea, es hacer política, por eso he dicho, hacen política y no gestión, defienden sus intereses partidistas por dejar mal al alcalde de Gandía, porque para el 1 de febrero el señor Orengo y el señor Lorena Milá, que eso me da igual, el blog y el Orengo, el blog y el PSOE, el 1 de febrero salir públicamente a decir el señor Torró prometió que se le pagaría a los empleados del CRIS y no se les ha pagado. Vosotros sois los primeros que no sois transparentes con la ciudadanía, decirlo, sí, yo el 1 de febrero, si Arturo no le hubiera pagado las nóminas a los del CRIS, saldría públicamente hacer sí, claro que sí, hacer un comunicado y denunciar delante de los medios de comunicación a que el alcalde se había comprometido a una cosa que no ha podido cumplir. El alcalde lo quería cumplir y por ello quería pagarle por eso quería que el ayuntamiento, haciendo un esfuerzo, insisto, haciendo un esfuerzo para que estas personas no se vieran desfavorecidas, porque estamos hablando de enfermos mentales, pues bueno, al vicepresidente, al señor Catalá y al señor Femenía le ha importado dos narices que sean enfermos mentales, que haga 7 meses que esta gente no cobre su nómina, le ha importado nada. Le ha dicho a Arturo Torró, no te lo voy a garantizar, tú pásame el dinero y yo pagaré con ello lo que crea conveniente. No sé si opinan de la misma forma porque están negando con la cabeza. Jo demane al president comarcal del seu partit, del partit d'Alba Frasquet, al senyor Enguix, que és un home, jo tinc al senyor Enguix per un home de trellat, que fique ordre en el seu partit, perquè això no pot ser. Que fiquen ordre, sí, que fiquen ordre dins del Partit Popular, perquè el seu partit no recolza la seva decisió. El seu partit no recolza la seva decisió. I les seues baralles, les baralles que vostès... Però què baralles? El querer que los trabajadores del CRIS cobren su nómina que hace 7 meses que no la cobran, eso son peleas internas. El presidente del Partido Popular ha dicho que respeta pero no comparte la decisión cierto, de... pero eso es cierto, pero contéstame tú, que me conteste José Manuel Prieto, ¿qué es lo más loable? Que se le cobre, que se le paguen a los trabajadores del CRIS que hace 7 meses que no cobren. En el meu torn de paraula... Ha quedado claro. És que no entiendo com s'ho puede En el meu torn de paraula deixem que diga el que jo crec que he de dir. Durant 30 anys, el president i els vicepresidents de la Mancomunitat s'han entès perfectament. Ja ha tingut que vindre el senyor Torró per a dir això s'ha acabat. La Mancomunitat té que ser del Partit Popular i si no és del Partit Popular trenquem palletes, flac favor a la democràcia. Segona, Gandia abandona la Mancomunitat. Gandia, que durant el mandat d'Arturo Torró, i m'agradaria que ho posares damunt la taula, deu diners a la Mancomunitat. No del senyor Orengo. 400.000 euros, hay un plan de pago... Diners que deu el senyor Torró a la Mancomunitat de municipis de la que se'n vol eixir. I que, per cert, abans d'eixir-se'n, com ha de dir Raül, el senyor Torró haurà d'abonar, perquè és una exigència dels propis estatuts de la Mancomunitat, haurà d'abandonar les quotes que el senyor Torró, no el senyor Orengo, el senyor Torró, adeuta des que és alcalde a la institució. Els polítics estan per a fer política. Els polítics estan per a fer política. Els empresaris que facin negoci
negocis. El Ja senyor estàs Torró, tu si és i tu empresari, no que es dius dedica a fer negoci, però que deixi als polítics de la mancomunitat fer política, perquè eixa política, política comarcal, política de vertebració de serveis, de mancomunar serveis, ha funcionat de manera exemplar, com li he dit abans, durant 30 anys. Política es querer que gente que hace 7 meses que no cobre, cobre su nómina. Está bien que de vez en cuando intervengan, pero por favor, para el oyente y para el espectador a veces es un poco desagradable que estén solapándose. És que és un insult. Crec que si el senyor alcalde es creu la mancomunitat, que per cert fa que els serveis senzills més barats a la ciutat de Gandia, ara és quan ens seran més cars, el que ha de fer és quedar-se en la mancomunitat, perquè si Gandia se'n va, evidentment la institució està ferida de mort. I per això torne a demanar al senyor president del partit de la seva formació en la comarca, el senyor Enguix, que fique ordre intern, perquè vostès estan pixant fora de test des de fa molt de temps i els afectats no són ni els del Partit Socialista ni els del Bloc, que ara haurem de capejar amb la governabilitat de la institució en companyia dels seus companys cabrejats. Els afectats d'aquestes decisions, és que és el meu torn, els afectats d'aquestes decisions són els ciutadans de Gandia. Estos que van al CRIS, els que presten els serveis socials, els usuaris d'estos serveis socials, que tots els dies han de veure's afectats perquè els seus serveis es veuen ressentits per decisions de caire com les que ha pres el senyor alcalde. És una decisió d'un alcalde irresponsable i impulsiu, i creiem que ha de revocar-la. Per això li demanem que rectifique. Raül. Exacte. És que jo penso que és un insult per a la ciutadania, un insult per als mateixos usuaris i els treballadors del CRIS, que estigués permanentment utilitzant-los a ells com a moneda de canvi. Escolta, pots contestar-me tu a mi tant que dius, vull dir, i contestar-li a la ciutadania, pots contestar a la ciutadania, com tu estàs parlant de les nòmines dels treballadors i de les pobres famílies que tenen tot el dret de cobrar i que la Generalitat, per cert, es deu molts diners i no sou tan impulsius, perquè parleu de la Generalitat, però no se n'aneu allí, no se planteu a Fabra i li dieu les coses com cal. No, ho feu per entendre's en els més menuts, saps? Gandia, la capital de la comarca, ho fa en els més menuts, perquè sap que la mancomunitat sense Gandia se'n va, vull dir, se'n va. Per què no expliqueu a aquestes persones a les que no podeu pagar les nòmines, als del CRIS, per exemple, que per exemple, les maceteros que esteu continuant instal·lant, més de 40.000 euros del Vilanova, més els que esteu instal·lant, en això se poden pagar nòmines ja, o perquè no expliqueu en el Maremando de la platja, que això és un pou sense fons, que no anava ningú i no sabem encara el que ha costat, que en això podríeu pagar. No, tu estàs utilitzant el CRIS com a moneda de canvi, diguem, o com a argument i com a excusa d'eixir de la mancomunitat perquè se li ha de pagar als del CRIS, efectivament, però és que esteu gastant diners en altres coses que no superflues. Els maceteros, per exemple, és que encara que siguin 6.000 euros que pots pagar les nòmines de gener i no fa falta ja que montes el circ que heu muntat en la mancomunitat i de pas heu creat la crisi política dins d'aquest òrgan que era exemplar el seu funcionament i damunt les repercussions negatives per als usuaris. I després ja vosaltres, els problemes que tingueu dins del vostre partit, els problemes de poder, no tenim per què pagar-ho la ciutadania, ni en el consorci que també té una guerra particular, ni en el tema comarcal. Això és un problema vostre, no tenim per què pagar-ho la resta, perquè nosaltres, cada uno desde esa casa que se arregle las cosas. Vale, y última intervención para Alba. Mira, dos cosas que no habéis dicho, la verdad. Si hasta el día de hoy era una presidencia rotatoria, es porque la mayoría absoluta en esta comarca, en la comarca de la Safor, nunca había quedado clara y decantada hacia un partido. Hoy la mayoría absoluta la tiene el Partido Popular. Por favor. Hoy la mayoría absoluta la tiene en la comarca de la Safor el Partido Popular. Y igual que cualquier ciudadano que ahora mismo nos esté escuchando no podría entender cómo un ayuntamiento de Gandía puede estar gobernado a la vez por el PSOE, por el Bloc y por el Partido Popular, porque se harían los unos a la otra la puñeta, y tenemos que ser realistas, y nada tiraría adelante, porque yo pensaría una cosa, tú pensarías otra cosa. Por eso Arturo Torró dice que eso es una forma caduca, que ya no está sirviendo. Hoy sí hay un partido con mayoría absoluta y no se puede entender cómo la presidencia no es para el Partido Popular. Esa es la primera. Y la segunda, José Manuel Prieto ha dicho que costará más dinero. No es cierto. Tú sabes de sobra, José Manuel, que todos los servicios que presta, excepto dos, todos los servicios que presta la mancomunidad, todos los presta el ayuntamiento por parte privada. Es decir, que estamos haciendo que el ciudadano, que es al final el que paga los impuestos,
esté pagando por 2 veces por el mismo servicio, por el que presta la Mancomunitat y por el que presta el Ayuntamiento. Siento decirte que sí, puedes decir que no, pero eso es así. E insisto, los trabajadores del CRIS es un órgano competente de la Generalitat, que debería de pagarle la Generalitat valenciana. No le paga. Arturo Torró, haciendo un esfuerzo como alcalde de esta ciudad, decide que estos trabajadores que llevan 7 meses sin cobrar su nómina, 7 meses, y que están trabajando con personas tan delicadas como enfermos mentales, merecen todo su respeto y quiere que a finales de enero se les tenga cobrada la nómina. Es que estamos fuera de tiempo ya, lo siento mucho. Muchísimas gracias a los tres por haber venido. Ya saben que nosotros volvemos el jueves. Adiós y muy buenas tardes.